En tots aquests anys que porto treballant aquí al Museu Paperer de Capellades, hem fet col·laboracions amb diferents sectors, industrial, artesans, artistes i també dissenyadors. I tots aquests projectes han fet avançar moltíssim i millorar i innovar el que és en l'àmbit del paper fet a mà, des del paper tradicional que fèiem, estàndard de llarga tradició. Ara, doncs, en tots aquests projectes hem incorporat diferents tipus de fibres, amb composicions diferents que donen qualitats diferents als papers i als seus usos. I cada nou projecte ha fet que tinguéssim un repte a superar i això és innovar i és aportar coneixement i intercanvi. La pregunta de Casa Cacau era: estem llançant tota aquesta pallofa i què n'hem de fer? Es pot reubicar, es pot reutilitzar i donar-li un valor afegit i que torni a estar en el mercat. Tot va vinculat amb aquesta, a l'economia sostenible, a l'economia circular. I després el repte va ser buscar la quantitat de cacau, de pallofa de cacau que s'havia d'afegir per obtenir diversos tons, que és el que volien, no? El paper de cacau molt, molt neta, no? Que tingui la part artesana, la part més viva i la part més neta i més... El primer impacte és aquest, no? Hosti, descobrir que nosaltres, que estem pendents de l'últim software que ha sortit, doncs algú que té un control brutal sobre una tècnica que fa centenars d'anys que existeix i que el té avui, no? I que això és el seu ofici avui. Llavors això és el primer impacte, però després també el veure com treballa i l'entendre els processos en els que treballa també poden aportar innovació en la teva feina. És a dir, que el seu ofici, que és ancestral, pot aportar innovacions a la teva feina, que en principi és de radical actualitat, no? Llavors, jo crec que aquest punt de trobada, no? Quan jo penso en com està treballant ella i com allò em pot aportar a mi fer una cosa única, no? I com ella veu com nosaltres treballem i també aporta i proposa, no? Aquesta confluència em sembla que és com el futur del disseny i el futur de l'artesania, no? El futur dels dos oficis és barrejar-los i treballar plegats, no? I d'alguna forma el paper de cacau potser surt d'aquella experiència, no? D'un experiment absolutament utòpic, no? I fruit de l'experimentació in situ en aquell moment i de descobrir com funciona aquella tecnologia, no? Els fem a vegades també més fins perquè ho puguin doblegar. Clar, perquè a ell li interessa que tingui flexibilitat. Exacte. Perquè s'enganxi bé. I sobretot la composició de cotó i abacà fa que no sigui tan acotonat i que llisqui la mà. Primer van començar per un parell de tons i després es van afegir altres colors fins a arribar a 8 colors diferents i el resultat és fantàstic quan vas a les botigues i veus aquestes tauletes de xocolata i penses que allò ha sortit d'aquí, de l'aigua i d'aquest esforç. Doncs, molt recompensador. La societat s'ha adonat ara del valor de l'artesania i hem d'aprofitar per no tenir por
de transcendir els límits de l'artesania, de transcendir la tradició i de barrejar la tradició amb el disseny, amb la innovació. Això és el que fa que això estigui viu, el fet de que estigui en relació amb tot el que passa en el seu entorn, no? I amb la cultura, i amb el disseny, i amb l'art contemporani. No?